L'Ajuntament de Montblanc apujarà el proper exercici l'impost de l'IBI. Aquest és un dels principals arguments del Pla d'Estabilitat Econòmica per fer front al tancament pressupostari negatiu de l'últim exercici, que presenta un romanent de menys 454.000 euros. El pla consensuat amb la Diputació contempla també altres eines per aixugar el dèficit, com la sol·licitud d'una subvenció per aquest valor al PAM de la Diputació, també aprovada en el plenari d'aquest mes de juliol. El Pla d'Estabilitat es va aprovar només amb els vots del govern, que tot i que el document preveu incrementar el tipus impositiu que depèn del consistori, ara de 0,85 fins a 1,2, argumenta que confia poder suavitzar aquesta pujada. Pues hem de treballar en temes de millora d'eficiència d'edificis, treballar en contenció de despeses concretes i poder rascar d'aquí d'allà per aconseguir minimitzar aquest increment de l'IBI. També és veritat, això també ho diu el Pla d'Estabilitat, ho comenta des del SAM de Diputació, que l'Ajuntament de Montblanc ha reduït l'IBI els últims 5 anys i potser no ho hagués hagut de fer. És una cosa que el FAM ens proposa, diu, durant els últims anys ha reduït l'IBI, l'IBI considerem com a gran impost d'un ajuntament, i que potser és una mesura que ens ha de fer i que sí que s'ha fet. Esperem arribar a veure quan podem contenir aquesta pujada de l'IBI que sigui el mínim possible. Una pujada de l'IBI criticada per una oposició que creu que hi ha altres instruments per revertir la situació econòmica del consistori i que critica que hagi de ser la ciutadania qui pagui el desajust econòmic del curs passat, que junts xifra, comparant-lo amb els números de 2018, en una desviació de 2 milions d'euros. En el cas del resultat pressupostari a 31 de desembre de 2019 és de menys 1.624.000 euros. L'arribada hi pot tenir a veure una mica, una part la podem acceptar, però hauríem de quantificar potser aquesta xifra de despeses per tenir la xifra concreta, perquè estem parlant de 2019 també, i que el 2019 al maig van haver eleccions i com sempre passa amb aquest equip de govern en època electoral surten obres per tot arreu com si s'acabés el món. I ara, un any després, veiem els resultats amb uns números molt preocupants. 1,6 milions d'euros de dèficit pressupostari. El pla es va aprovar d'urgència perquè condicionava la possibilitat de poder demanar en breu un crèdit a baix interès per fer front a la sentència de Veralia, segons la qual l'Ajuntament de Montblanc haurà d'abonar 700.000 euros a aquesta empresa. Aquest és un dels principals motius per entendre la fragilitat de les finances del consistori montblanquí, que també s'arreceren les conseqüències de la riuada de la passada tardor i l'emergència de la Covid-19 per entendre el dèficit. El plenari de juliol va servir també per aprovar diverses modificacions puntuals de plans urbanístics, tots de forma unànime. Entre ells, un de destacat al sector industrial desenvolupat per Simalsa, que amb aquest tràmit ja estarà operatiu per poder rebre empreses que s'hi vulguin implantar.